Ara entraríem amb l'últim dels ponents d'aquest matí, que ens explicarà o parlarà sobre un abans i un després del paisatge del Bages. És el senyor Fidel Grandia Borràs, portaveu de Som Natura Pla de Bages, entitat ambientalista del Bages que té per objectiu la conservació de la natura i el paisatge del Pla de Bages. Moltes gràcies, Fidel. Quan vulguis pots començar. Sí, bon dia a tothom. Permeteu-me compartir la meva pantalla. Sí. Suposo que veieu la meva pantalla, ho posaré en pantalla completa. Bé, bon dia a tothom. Doncs, per començar, m'agradaria agrair de debò l'organització d'aquestes jornades per part del Consell Comarcal, ja que des de Som Natura Pla de Bages creiem molt necessari fer unes xerrades informatives sobre la implementació dels parcs fotovoltaics i per això vam fer un primer pas presentant la idea ja fa unes setmanes al propi Consell Comarcal i que, com veiem, ha estat magníficament portada a terme. Per Som Natura Pla de Bages, com a grup ambientalista, el fet d'adreçar-nos al Consell Comarcal per parlar de com es podria canalitzar aquesta inquietud que teníem no ha estat espontani, ja que és una nova manera, creiem, de fer l'ambientalisme, de fer ecologisme. Pensem que aquest tipus de moviment ha de canviar la forma d'actuar, que fins ara el col·lectiu ambientalista sempre ha actuat d'una forma reactiva, funcionant per resposta a accions que creiem que representen un greuge ambiental, però tots sabem que aquest tipus d'accions normalment són molt poc productives. I, per tant, des de Som Natura Pla de Bages volem encapçalar una visió molt més proactiva i propositiva perquè pensem que produeix resultats molt més positius, molt millors. I ara el repte que se'ns presenta és majúscul per l'ambientalisme, perquè en general el tema de la implementació dels grans parcs fotovoltaics porta una disjuntiva des del punt de vista ambiental. Doncs és un bon tema per encetar aquest tipus d'estratègia que creiem que ha de portar l'ambientalisme a entrar dins del debat d'aquest tipus de problemàtiques. Dit això, en aquesta xerrada m'agradaria ser expositiu i informatiu, de la mateixa manera que ho han fet la majoria dels ponents, que, si em permeteu dir-ho, realment ha sigut un nivell de claredat realment que s'agraeix i d'honestedat. Ha quedat clar quin és el darrer propòsit de la implementació massiva de parcs fotovoltaics. És la reducció de gasos d'efecte hivernacle, que això no hem d'oblidar que això és un repte global. I quan dic repte global és que no només som a Catalunya, sinó que els grans generadors de CO2 malauradament no som nosaltres i no tenim la paella pel mànec. És a dir, que en aquest tema podem fer mans i mànigues que si els grans emissors mundials, que són bàsicament la Xina i els Estats Units, no fan res, doncs ja podem posar-nos de qualsevol manera que no aconseguirem res. Però, evidentment, hi hem de contribuir. L'altre repte és que sobretot es va posar sobre la taula el primer dia d'aquestes jornades i també avui, és el tema de la independència energètica. I això és molt bonic, però, esclar, tal com ha manifestat amb molt d'acord el Josep Guitart, doncs si això ha de comportar la pèrdua de la dependència o de la independència de producció alimentària, doncs això ho hem de posar tot sobre la taula. I, per altra banda, el que tenim és un aspecte molt important, que és la preservació i, sobretot, recuperació d'espais naturals. Des del punt de vista de... També és interessant veure com maneguem els números aquests. De fet, estem parlant de 36.000 megawatts, que són 72.000 hectàrees de terreny. I això realment són moltíssimes hectàrees, com ja s'ha anat dient en aquest fòrum, i més enllà que la seva implementació sigui factible des del punt de vista tècnic, a mi em costa de creure que realment d'aquí l'any 50 siguem capaços
d'implementar aquestes 72.000 hectàrees. El que creiem que és realment complicat, per no posar un altre adjectiu, és el tema geogràfic. De fet, això ha fet que tant des de les administracions locals com des de l'àmbit de l'ambientalisme es vegi amb preocupació aquesta implementació dels grans parcs fotovoltaics. I he dit preocupació i no oposició, i ho dic perquè crec que des de l'ambientalisme hem de deixar de banda aquestes postures de talibanisme ecologista i analitzar les situacions des d'una visió científica. Per això, en aquesta xerrada, em centraré d'entrada a analitzar els impactes ambientals que podria tenir la implementació de grans parcs fotovoltaics al Pla de Bages i que, de fet, aquí s'ha parlat de molts aspectes, però quan es parla realment dels impactes ambientals, aquí ningú n'ha dit res. Si em permeteu fer un incís, perquè ja ha sortit un parell de vegades al comentari, no és cert que un parc gran que produeixi 10 vegades més que 10 parcs petits té un impacte ambiental més petit. Això no és cert, és fals, és el contrari. Evidentment, això és un mantra comercial, però des del punt de vista d'impactes ambientals no és cert. Els impactes ambientals són molt menors, en aquest cas, si els parcs són petits. I això ho dic generalitzant, cada cas és un tema que s'ha d'analitzar específicament. Bé, quins tipus d'impactes ambientals tenen els parcs fotovoltaics? I em refereixo, insisteixo, als grans parcs fotovoltaics. Cal dir que des del punt de vista científic els impactes han estat molt poc estudiats en els anys. Realment hi ha molt poca informació. Hi ha les experiències, sobretot dels Estats Units, que fa uns 10 anys van tenir una situació similar a la que tenim nosaltres ara, en la qual va haver-hi un augment o una demanda important de sol·licituds d'implementació de camps fotovoltaics, de grans camps fotovoltaics, i es van fer les mateixes preguntes que tenim ara, des del punt de vista ambiental. En general, els impactes són positius i impactes negatius amb els aspectes que veieu aquí, amb la salut humana i benestar, les emissions de CO2, l'efecte albedo, suposo que més o menys tothom sap què és l'efecte albedo. Bàsicament, l'efecte albedo és la capacitat que té una superfície, ja sigui natural o sigui artificial, de reflexar la llum que rep. També tenim impactes en l'ús del sòl, en hàbitats i en els recursos hidrogeològics. Fent un repàs ràpid d'aquests principals impactes ambientals, tenim que els impactes en la salut humana són en general positius, perquè sempre si ens ho mirem a una escala general, a gran escala, és obvi que si substituïm la generació d'energia de combustibles fòssils per fotovoltaica, doncs hi ha un canvi substancial en les emissions de gasos d'efecte hivernacle. També, com ja s'ha dit en aquestes jornades, hi ha una reducció significativa del soroll. Això també és important. Però, esclar, és evident que a escala local pot representar una pèrdua paisatgística i d'espais de lleure molt significativa, a més del tema de l'espai agrícola, que això és un tema que ja els ja posem sobre la taula. Jo crec que és important, a aquestes alçades de la discussió, entendre que tenir entorn natural és un bé extraordinàriament valuós. I, de fet, el qui no se n'hagi adonat en els darrers temps, és a dir, la situació actual de la pandèmia ens ho ha posat sobre la taula. Em sembla que és demà que en principis hauríem de passar al confinament de municipal a comarcal. Tots els que tenim la sort de viure en un municipi que té espai en un entorn natural, doncs ho hem agraït. Tots els que viuen a ciutat realment ho han passat molt malament durant els caps de setmana, excepte aquells que han marxat el dijous cap a la Cerdanya. Llavors, si parlem en termes d'emissions de CO2, doncs això
tot i que a gran escala, insisteixo, és molt evident que hi hauria un guany, a escala local, als llocs on s'implementa, és un tema més controvertit. Evidentment, depenent d'on s'implementin d'on s'instal·lin aquests grans parcs, doncs l'impacte és més gran des del punt de vista de reducció d'emissions o menys important. Evidentment, depenent de la vegetació, si estem parlant de zones més o menys boscoses o zones més amb una cobertera vegetal més important, doncs tenim una pèrdua de captura de gasos d'efecte hivernacle per part d'aquest sòl. En tot cas, les dades que tenim més complets, que no són molts, indiquen que en el pitjor dels casos, les emissions d'una planta, si s'instal·la en comptes d'una planta basada en combustibles fòssils, assolirien el 15% del seu equivalent. És a dir, que com a molt, tindríem una reducció del 85% en emissions de CO2. I això és realment positiu. Hi ha impactes negatius a escala també petita, com canvis en el BEDO, però en general, com diem, és un efecte que òbviament és positiu. Els efectes principalment negatius es donen sobre els hàbitats de vida salvatge. I tot això, evidentment, és depenent de quines zones estem parlant, perquè, òbviament, no totes les zones on es pretén instal·lar aquest tipus d'infraestructures tenen la mateixa biodiversitat. Els principals impactes negatius que s'han estudiat, insisteixo que hi ha molt poca informació al respecte, és una reducció de la mobilitat animal. Molts dels parcs actuals presenten una tanca. No sé si els que es volen implementar actualment no tenen aquest tipus d'infraestructures, però això presenta un important impediment de connectivitat entre àrees. També hi ha una pèrdua de zones de nidificació, d'estratègia de presa, disponibilitat d'aliments. Hi ha una mortalitat molt significativa d'ocells i d'insectes. Ara em ve al cap un estudi als Estats Units que va quantificar la quantitat d'insectes que es rostien a les plaques solars. És molt significatiu. Hi ha una erosió del sòl. En alguns casos hi ha ús d'herbicides per mantenir la zona lliure de vegetació. Som conscients que en els nous plans d'implementació es parla d'un pasturatge per evitar això, o sigui, és un aspecte que segurament es pot superar amb facilitat. I també hi ha efectes sobre la vegetació per canvis locals de microclima. Des del punt de vista d'impactes en els recursos hídrics, doncs, com hem dit, hi ha erosió del sòl, hi ha un increment de la càrrega de particulat en els rierols, en els rius, i també hi ha un canvi significatiu en la capacitat d'infiltració. Evidentment, s'han de posar números a tot això, s'hauria d'analitzar en detall cada cas en concret, ja que hi ha moltíssims paràmetres que són rellevants. Per fer un primer tast de conclusions i recomanacions, doncs, el que es pot dir és que, òbviament, la implementació de grans parcs fotovoltaics presenten una reducció molt significativa de les emissions de CO2 comparat amb els equivalents de combustibles fòssils, però encara hi ha molt desconeixement sobre els impactes, sobretot des del punt de vista dels ecosistemes. I per això, des de l'ambientalisme, creiem que és molt important demanar a les que s'exigeixin, de fet desconec si realment això ja es demana, però que les empreses que instal·lin aquests parcs fotovoltaics realitzin línies de bases ambientals. Això vol dir conèixer l'estatus des del punt de vista dels ecosistemes i també des del punt de vista hidrogeològic. I, òbviament, comparar aquestes línies de base amb una monitorització durant l'etapa operacional per anar avaluant quins són aquests impactes futurs i, òbviament, anar aprenent si s'han de corregir aspectes. Bé, en el cas que ens ocupa especialment a la nostra entitat de Som Natura Pla de Bages, i és el que més hi podem aportar, cal dir que
el Pla de Bages, no estic parlant del Bages, perquè l'altre dia va haver-hi una espècie de mini debat sobre l'extensió del Pla de Bages i on ho podíem posar i tot això, i de fet a mi em fa una mica de faradat com es mouen els números en aquest tipus de debats. El Pla de Bages presenta unes 5.500 hectàrees. És cert que el Bages té 102.000 hectàrees, però esclar, com ja han comentat algun dels ponents, doncs el Bages té el 60% de superfície boscosa. I llavors, a més, hi ha totes les riberes de rius, hi ha les zones urbanes, hi ha zones on el pendent, com ha dit la Maria, doncs són muntanyes i muntanyetes, doncs hi ha moltes zones que hi ha un pendent accentuat i, per tant, l'espai disponible, més enllà dels condicionants tècnics d'accessibilitat a la xarxa, etc., l'espai geogràficament disponible que tenim al Bages és molt menor d'aquestes 100.000 hectàrees. Llavors, el que és important és que quan es fan aquest tipus de números, de dir, no, serà l'1% de la comarca. No, no serà l'1% de la comarca, perquè gran part de la comarca no entra en joc. Llavors, el que hem de tenir en compte és que totes aquestes hectàrees que es demanen estaran en joc en una extensió molt, molt, molt més petita. A no ser que tinguem la intenció de posar plaques solars al cim de Sant Jeroni o a la plaça Sant Domènec de Manresa, que crec que no és el cas. Llavors, aquest Pla de Bages, que té una extensió molt més petita de la que ens pensem, conté certs hàbitats que des de l'ambientalisme intentem preservar i sobretot recuperar. Estem fent una tasca de convèncer les administracions que hem de recuperar espai natural. Tenim, sobretot, espais que juguen un paper molt important des del punt de vista ambiental, a més de l'agrícola, com poden ser els camps i els guarets. Òbviament, tenim tota la zona de boscos i zones humides que actualment al Pla de Bages ja presenten una pressió i una degradació molt notable. Això és ja suposo que tothom ho coneix, una fotografia del Pla de Bages, sobretot aquesta zona nord, però a mi m'agradaria, sempre poso aquesta diapositiva perquè un dels grans arguments que tenim per demanar una preservació del Pla de Bages és perquè són molt importants els corredors ecològics. I els corredors ecològics que connecten, que permeten la mobilitat de moltes espècies, doncs s'han de veure amb una visió àmplia. I un dels corredors ecològics que realment ens interessa preservar al Bages és el corredor que uneix els rius Llobregat i els rius Cardener. Aquí tenim el riu Cardener, el coneixeu, i aquí teniu el riu Llobregat, i tota aquesta àrea central, que és el Pla de Bages, sí que, evidentment, la zona aquesta de Sallent, o potser més al sud podem considerar-lo Pla de Bages, però si ens focalitzem en aquesta zona, que és la zona potser més plana, doncs estem treballant perquè no es perdi la connectivitat ecològica entre el riu Cardener i el riu Llobregat. Aquesta zona del Pla de Bages ja presenta, per dir-ho d'una manera, ja anem tard en la seva preservació perquè ja té moltíssima pressió des del punt de vista de polígons industrials i d'impactes viaris. Aquesta fotografia que teniu aquí és la zona central del Pla de Bages, tenim la zona al sud, això, la part de l'Agulla, la zona de Sant Fritós, la zona de Sant Padó estaria aquest sector d'aquí, i el que veiem és que ja tenim una quantitat d'hectàrees que estan destinades a sòl industrial. Dic destinades perquè, de fet, la gran majoria d'aquestes hectàrees que ja han implicat un impacte ambiental no estan en funcionament. Mai han estat en funcionament. És un 40%. I, per tant, aquí ja tenim un greuge ambiental que seria, és a dir, la implantació dels parcs fotovoltaics ja s'afegiria dins, ja posaria més pressió dins del territori. Des del punt de vista de radiació solar, a la zona del Pla de Bages, d'acord amb l'Atles de radiació solar de Catalunya, no és una zona fantàstica, és una zona bona, però no és òptima. I des del punt de vista del que estem parlant, doncs, a partir de les dades publicades a la web de Medi Ambient de la Generalitat, s'han sol·licitat al voltant
d'unes 184 hectàrees en aquest sector central del Pla de Bages, principalment a Sant Fruitós i a Sant Pau. Curiosament, amb aquesta diapositiva, el que vull mostrar en aquests, suposo que ja molts ja ho coneixeu, aquests punts grocs són les sol·licituds que s'han presentat. I aquí a la dreta tenim el document, un mapa, que és el mateix, aquí hi ha aquestes són d'aquest sector d'aquí, aquí tenim a Sant Fruitós de Bages, és aquesta zona d'aquí. Aquest mapa que teniu a la dreta és el document de treball que tenim a Som Natura Pla de Bages, que estem treballant amb l'Ajuntament de Sant Fruitós per fomentar o per demanar la preservació de certes àrees que entenem que són d'alt interès ambiental. I si ho veieu, la comparació, veiem que moltes d'aquestes àrees que han estat sol·licitades com a parcs fotovoltaics entren dins d'aquestes zones que nosaltres volem preservar. Això és un corredor ecològic que creiem que és molt important i que ja té una gran pressió antròpica. Llavors, des del punt de vista, ja vaig acabant, per fer algunes reflexions, clar, estem dient que ja tenim estem posant ja uns peròs, tot entenent que l'energia fotovoltaica és una de les alternatives que realment pot contribuir a frenar les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Clar, aquí només amb aquestes 184 hectàrees de sol·licitud ja tenim, diguéssim, al·legacions, doncs el que nosaltres realment ens sorprèn són els números aquests de 72.000 hectàrees. A Catalunya actualment s'han sol·licitat 5.000 hectàrees per generar potencials grans parcs fotovoltaics, i això només és un 7% de la prevista per l'any 2050, que són aquestes 72.000 hectàrees. El Pla de Bages n'ha rebut aquestes 184 hectàrees, que és el 3% del sol·licitat a tot Catalunya, i això, fent un número ràpid, és més o menys el 0,25% del previst per l'any 2050 a Catalunya. Clar, si ara ja tenim algun problema, i no només de tipus ambiental, sinó també pel que fa a la ramaderia i a l'agricultura, imaginem, fent un número ràpid, que el Pla de Bages cobreix el 5% del previst a Catalunya. Clar, això representa 3.600 hectàrees, que això vol dir un 65% del territori del Pla de Bages que quedarien coberts per plaques solars. Jo crec que és important anar a aquests números perquè, insisteixo, el territori no dona per tant. No podem jugar amb aquests números de dir 100.000 hectàrees de la comarca del Bages, perquè la gran majoria d'aquestes hectàrees no són viables per la implementació d'aquests parcs fotovoltaics. I per altra banda, també m'agradaria dir que estic d'acord que tothom hi ha de posar de la seva part, hem de fer l'esforç, i, per exemple, jo ara em pregunto si hem de fer aquest esforç perquè no posem alguns d'aquests parcs solars en polígons industrials que no s'estan utilitzant, que ja han produït el seu impacte ambiental. Fidel, se'ns acaba el temps, molt ràpid, sisplau. Estic fent les darreres, de fet, he fet la darrera reflexió ja. Doncs jo crec que és un debat realment intens, hem de veure realment on hem d'anar i hem de veure si realment què hi posem de cadascú, en el sentit que hi haurà zones, òbviament, que són molt més favorables i que tindran un impacte ambiental menor, i zones que realment pensem que s'han de mantenir perquè el que aporten des del punt de vista ambiental també és molt rellevant per a les generacions futures. I amb això m'agradaria acabar. Òbviament estem oberts a comentaris, a suport, a crítiques. Aquí us he posat el correu electrònic i el de sota és el Twitter, per si ens voleu anar seguint. Moltes gràcies i una vegada més agrair al Consell Comarcal el fet d'haver organitzat aquestes jornades, perquè realment el que necessitem és debatre entre tots. Moltes gràcies, Fidel. T'agraeixo molt la teva intervenció. D'alguna manera
ets corresponsable d'aquestes jornades, perquè ve arrel d'una reunió que tenim que es posa sobre la taula la possibilitat de poder fer alguna cosa així. Per tant, t'ho agraeixo molt. Posa sobre la taula un aspecte que no s'havia parlat en tota la jornada, que és, per exemple, l'afectació d'aquests camps sobre la fauna del territori, i un altre que és la recuperació dels espais naturals. És evident que s'ha de trobar un equilibri, és molt difícil trobar aquest equilibri, i moltes vegades són aspectes que no es tenen en compte a l'hora de plantejar tots aquests projectes, tant a nivell de les empreses que els plantegen com a nivell de la pròpia administració. I jo crec que és important que entitats com vosaltres ens feu donar compte que això ho hem de tenir en compte també a l'hora de plantejar aquesta transició energètica. I introdueixes al debat un tema interessant i que crec que és important de tenir en compte. Moltes gràcies, Fidel. Amb aquesta intervenció acabaríem amb tots els ponents. Gràcies a tots per la vostra intervenció.